les famílies, ens trobem al programa Imprevist, un grup format per 4 alumnes de primer de batxillerat. En el programa d'avui tenim l'objectiu de comunicar i resoldre els vostres dubtes sobre els llibres reutilitzables per a les famílies que no han pogut assistir a la reunió realitzada. Bon dia, ens trobem en Cèlia, la directora de l'Institut, i en Joana i Rosa, les representants de l'AMPA. L'AFA i la direcció del centre, amb l'aprovació del Consell Escolar, han decidit contactar els serveis de l'empresa Eading per tal d'organitzar la compra de llicències i la reutilització dels llibres de text dels alumnes de l'ESO i la batxillerat, ja que és una opció que abarateix els costos dels llibres, alhora que és molt més respectuosa amb el medi ambient. Abans de començar amb les preguntes, voldríem saber com va anar la reunió i quines són les preguntes que més vos van fer. De preguntes, no m'ho van fer en cap. La reunió va anar bastant bé, la gent va sortir bastant contenta, però així preguntes en dubtes i així no van tindre, perquè es va explicar-se tot molt bé. Vale, doncs nosaltres sí que tenim algunes preguntes. En què consisteix el programa EcoBooks? EcoBooks consisteix en que l'alumnat, en finalitzar el curs, pot vendre els seus llibres per a que altres alumnes els puguin reutilitzar. I a la vegada, els alumnes poden comprar els llibres del curs vinent amb un descompte significatiu. Els de primer de l'ESO poden participar? Sí, se participa de primer de l'ESO fins final de batxillerat, si és el segon de batxillerat. Tinc una pregunta, i si el llibre està ratllat, què passa? Si el llibre està ratllat, no el canviaran. Al final, quan revisen, si està molt ratllat, el que vos fan és pagar tot el llibre sencer. Llavors, per això és millor no ratllar. Com a màxim, 15 línies. 15 pàgines, perdó. I les llicències digitals també entren en el programa? Sí. També entren totes les llicències. Ja veureu que hi haurà un apartadet on estiran totes les llicències. Entreu directe allí i quan féssim una tarea aneu directament a la pàgina aquesta de les llicències i entrareu directament, no heu de ficar ni cap còdic, res, tot anirà simultàniament. Si et donen un llibre en mal estat, què passa? Te'l canvien o pots demanar una sol·licitud d'un altre? O... Si te'l donen en mal estat, el primer que heu de fer és reclamar. Per això quan arribarà la caixa, en els EcoBooks heu de revisar tots els llibres. El que passa és que aquest any, per exemple, el primer i tercer, no? És? Primer i tercer, sí. Són EcoBooks, sí. Reutilitzats. Però segon i quart, si hi ha nous estrenar. Segon de batxillerat també si hi ha nous estrenar. I primer de batxillerat, alguns se poden aprofitar, alguns no, si hi ha també EcoBooks de segona mà. Quan s'acaba el curs, has de tornar els llibres? Sí, heu de tornar els llibres, se vos donarà un dia i llavors per cursos, ¿vale? El primer tindrà una hora, el segon tindrà una altra hora. Si hi ha pares que per exemple tenen un fill a primer d'ESO i un a quart, encara que us ho donin en dues hores diferents, poden vindre a la mateixa hora, tornar els llibres. Hi haurà tot un equip que revisaran llibre per llibre, que no estigui ratllat, que no hi haguin tapes trencades, i si està tot perfecte, ¿vale? Ho ficaran tot en un albaran que tindreu vatros, ¿vale? Ficaran que està tot correcte i ja està. I si està trencat, per exemple? Si està trencat, vos faran pagar, com a no. Per això és important ni ratllar-lo ni trencar-lo. Vale, moltes gràcies. El sistema que ens ofereix l'empresa IDIC és molt flexible i ens permet acollir llibre a llibre, si es vol nou o EcoBook, compra material o llicències digitals. Les comandes es poden fer a idec.cat per telèfon 932-388-833 o venint al centre el 26 de juny de 10 a les 2:30, on IDIC disposarà de personal per atendre les famílies. IDIC permet pagar en el moment de fer les comandes o bé diferint el pagament segons us convingui. A la web IDIC hi trobareu informació més detallada sobre com fer la comanda i la resta de condicions. Bé, voldríeu afegir alguna cosa més? Sí, voldria afegir que l'empresa Eading dona el servei de que te porta els llibres a casa, porta a porta, i si estàs de vacances els tindrà en el servei de missatgeria i els pots passar a recollir quan et vagi bé. També voldria afegir que ofereixen una assegurança per un preu molt econòmic, perquè si et passa alguns llibres que es cremen o es banyen, algun accident, doncs te'ls paga tots de nou.
Iding també ofereix el servei de forratge de llibres, per un preu molt barat que són 12 euros. I fins aquí el nostre programa. Esperem que us haguem aclarit tots els dubtes i preguntes que teníeu. I moltes gràcies per escoltar-nos. Fins aviat!